Manuel Malagrida era un jove emprenedor d'Olot que se'n va anar a l'Argentina a fer les Amèriques i en 10 anys es va convertir en un dels líders de la indústria del tabac. Ell havia fracassat just abans d'anar a l'Argentina intentant fer negocis a França i triomfar, i París era la ciutat on hi havia tots els artistes moderns i que era una ciutat vinculada al llibertinatge sexual, al luxe, a les noves tecnologies. Per això jo també penso que el nom de Cigarrillos París és com una espineta, no? que se la treu ell. Jo que aquí volia triomfar i no vaig triomfar, ara he anat a l'Argentina, doncs faig els Cigarrillos París. Els primers reclams són molt senzills. I el Manuel Malagrida utilitza trucos coneguts a tothom i li compren un industrial de Barcelona que tenia un bombo gegant i un canó d'aire comprimit i fer soroll. Una d'aquestes estratègies ja molt més elaborades és el cartellisme. El que primer fa és un primer concurs limitat a l'Argentina a l'any 1900 de la marca Cigarrillos París, en el qual es presenten 100 artistes, es fa l'exposició de tots els cartells, hi ha un jurat i es fa després una revista on estan tots reproduïts, això té molt èxit, i aleshores fa el segon concurs i envia el seu secretari a tota Europa i als Estats Units a buscar els artistes més interessants, més famosos que triomfen en el món del cartell i a convidar-los a participar en aquest concurs on hi haurà premis tan grans que encara no hi ha hagut un concurs de cartells que superi els premis del famós concurs de Cigarrillos París. Per tant, és una fita mundial. Què es descobreix a través d'això? Una cosa molt evident, que és que artistes que des de llocs molt diferents i cultures molt diferents envien cartells i tots són en un mateix estil, diguem-ne, modernista, diguem-li com vulguem, però per primera vegada hi ha un estil unificat de fer una mena de gènere, que és el del cartell, a tot el món. Més enllà d'això, esclar, tots aquests cartells són obres d'art i a més estic dient cartells, però no són cartells. Són originals de cartells que el que guanya un d'ells es converteix en cartell. Els altres són obres realitzades a l'oli, al guaix, als llapisos de color, amb moltes diverses tècniques. Els artistes abans pintaven persones, pintaven paisatges, pintaven natures mortes, però no pintaven lletres. Clar, els artistes s'han d'inventar tipografies i han de fer aquesta tipografia, una vegada impresa i al carrer, es pugui llegir el missatge a 5, 6, 10 metres de distància. Per tant, no és fàcil. Ramon Casas sempre va tenir molts problemes amb les tipografies. Tenim tota una sèrie d'elements que ens estan definint una època i un univers, perquè no ens defineixen la ciutat de Buenos Aires ni a la ciutat de París, sinó que ens estan explicant un món industrial connectat que està descobrint la societat de consum i que utilitza una sèrie de valors. La dona és gairebé la protagonista de la majoria dels cartells. Diguem, està començant a incorporar-se d'una banda en el món laboral, per exemple, i per tant ja comença a ser consumidora dins d'aquesta societat i podem veure aquest doble paper de la dona que passa de ser objecte a ser subjecte i conviuen totes aquestes mirades en la publicitat. I encara hi ha el joc de la seducció, en el qual veiem com els homes, clar, una dona que intenti seduir un home, no, encara eren molt masclistes, doncs els homes intenten seduir les dones oferint-los cigarretes. I hi ha un detall que és que el substitut d'un petó és encendre la cigarreta a la teva parella amb la teva cigarreta. Hi ha uns nens, es pot identificar molt bé, de casa bona per la roba que porten, que un està fumant i l'altre vigila que no vinguin els grans, o hi ha un nen que és pobre, perquè es veu que porta un forat a la sabata, i que fuma a imitació dels artistes bohemis de París. No fa tants anys, per Nadal ens donaven cigarretes de xocolata. No estem parlant de, és que això el 1900, és que no fa tant. Avui dia està prohibit fer publicitat del tabac. Clar, aquesta exposició, avui dia seria impossible fer-la actual anunciant cigarretes.